Convergents, ara pacte local per Vilanova, proposa un nou pla de seguretat per la ciutat que reforci la coordinació entre els cossos policials i permeti treballar amb més garanties davant el que qualifiquen d'augment de la inseguretat. Convergents creu que a Vilanova hi ha crescut la deixadesa i els actes delictius amb un alt índex de reincidència. Tota aquesta vessant implica doncs, el tema d'ocupacions il·legals, ocupa doncs, l'augment de violència a la via pública, que el que creiem doncs, és que s'ha de sí o sí doncs, començar per una anàlisi i per estudiar barri per barri a l'origen, no? A l'origen d'aquesta problemàtica, perquè doncs, i tenir-ho com a clau, no? A partir d'aquí doncs, treballar per trobar ja i trobar la solució, però trobar-la ja. La principal mesura de Convergents passa per augmentar la presència policial a tota la ciutat, també a les zones periurbanes, augmentar la plantilla policial i crear la figura dels policies de barri que contribueixin a millorar la percepció de seguretat del veïnat. També es proposa crear nous punts d'atenció ciutadana policial a diferents zones de la ciutat amb un servei més proper. La gent que se senti més segura perquè no, ara actualment no ho està. Nosaltres, per exemple, el que no tolerarem, i ho hem d'erradicar, és la reincidència amb el tema doncs, baralles a la via pública, baralles que ara s'estan doncs, agreujant d'una manera doncs, alarmant. El diputat al Congrés, Genís Boadella, ha acompanyat la candidata a Vilanova i la Geltrú, Marta Romagosa, amb qui han exposat les propostes i lleis sobre desocupacions i sobre la multireincidència i altres aspectes de seguretat ciutadana aprovades a instàncies del PDeCAT. La Marta està treballant en un àmbit molt important en l'àmbit de la política municipal, que és el de la seguretat. Nosaltres fa molt temps que treballem algunes iniciatives en matèria de seguretat al Congrés dels Diputats que perfectament són aterrables aquí a Vilanova. Nosaltres vam ser els autors del canvi del Codi Penal per perjudicar més, perquè la reincidència en els petits furts, allò que t'agafen el mòbil, t'agafen la cartera aprofitant una cremallera, aprofitant un moment de despiste, doncs que això els antecedents computin. No? Hi havia gent que d'això en feia pràcticament el seu modus vivendi, li sortia més a compte pagar la multa que no pas deixar de reincidir, i vam canviar el Codi Penal perquè aquests petits furts, els antecedents computin i aquesta gent acabin a la presó. I una de les línies que ara estem treballant més intensament és la relativa a les ocupacions. Hi ha dos problemes molt diferenciats. Una cosa és la vulnerabilitat de les persones i que els serveis socials els han d'atendre i els hem de donar un habitatge digne, i l'altra cosa és aquestes situacions del que en diem ocupacions delinqüencials. Totes les ocupacions són delinqüencials, però el que etiquetem com a ocupacions delinqüencials, en què hi ha una autèntica frustració per part de petits propietaris que no tenen els mitjans judicials i el camí per poder fer la desocupació.